la mirada de qui em parla. Jo també l'he vist en la gent, en el meu pare. A què més poden aspirar dels éssers invàlids per a la vida? Com va poder engendrar criatures tan dèbils? El pare li ho repeteix cada nit. Dóna les gràcies, Darley, i no abusis de la generositat de Déu que t'ha regalat una criatura similar a tu. Un àngel fet especialment per a tu. Les coses diferents exigeixen objectius diferents. Sempre ho repeteix. I li ho ensenya davant el mirall cada nit. Sense excepcions. Sense pietat. Jo mateixa he vist com el forçava a picar-se el palmell de les mans cada vegada que demanava més del que el meu pare creia que es mereixia. O a ficar-se grapat sense els de sal a la boca, cada vegada que deia alguna cosa fora de lloc. Ara ja no cal que ell li ordeni. Per seguir gaudint d'aquesta lectura dramatitzada, us convidem a tots el proper divendres, dia 18, a les 8 del vespre, al Cercle Artístic, on podreu gaudir d'aquesta obra i després, en acabar, un petit pisco labis per comentar entre tots nosaltres l'emocionalitat i els efectes d'aquesta obra de Ruth Gutiérrez, guanyadora del Premi Bor de l'any passat. Moltes gràcies. Xuriguer, tradició autèntica.